Serà un 15 d'agost a mig gas, inèdit a la Costa Daurada. L'ocupació hotelera situa el 50% entre els pocs allotjaments oberts a Salou i en la setmana més forta de l'estiu. Les estades són menys llargues i el client gasta menys. I per tot plegat es parla de que la temporada turística està morta i la tardor també pinta bastos a la Costa Daurada quan teòricament s'havia de complicar més pels rebrots i per la major incidència de la pandèmia. Tot plegat ja provoca que ara l'exercici d'enguany estigui acabat. Un divendres que ens depara també novetats importants relacionades amb aquesta pandèmia. I és que el Ministeri de Sanitat prohibeix fumar al carrer amb l'objectiu de frenar els brots de coronavirus. La decisió de Madrid ha rebut el vistiplau del Consell Interterritorial i gairebé limitarà l'ús del tabac a la llar. I el pla de retorn a les aules no agrada ni al professorat ni a pares i mares. Els sindicats i AMPES el titllen de poc realista i lamenten que no s'aposti per la reducció de la ràtio d'alumnes. A més, creuen que incideix poc en la prevenció dels contagis i que això obligarà a tancar els centres escolars amb els primers grups. Tret de sortida dels actes d'un Sant Magí diferent, la Imaginada va obrir ahir la programació amb un espectacle de cabaret que es podrà veure fins diumenge. L'esperit festiu també ha arribat amb una edició més de la Cindriada Solidària, aquest matí que destinarà la recaptació per ajudar a les famílies vulnerables. I els esports, el Nàstic fa balanç positiu de la primera setmana i mitja de treball per adaptar la plantilla a l'esforç físic. El cos tècnic creu que l'inici matiner de la pretemporada respecte a altres rivals pot ser un factor clau favorable durant la primera fase de la Lliga. Aquests són els nostres principals titulars. Benvinguts al Notícies 12. Si passegen per Salou comprovaran que a simple vista hi ha més turistes que setmanes enrere. I així ho diuen els números, tot i que no serveixen pas per salvar aquesta temporada. El sector afirma que el 2020 turístic ja s'ha acabat i que les previsions del setembre i l'octubre no seran pas millor que la situació actual. Vigília de 15 d'agost, la cresta de l'onada de l'estiu i l'ocupació hotelera és del 50%, molt superior a la del primer tram estival, però això sí, sempre tenint en compte que amb prou feines es manté activa la meitat del nombre de llits existents. En un any qualsevol dels de sense pandèmia, Salou acolliria ara més de 300.000 persones entre primeres i segones residències, hotels i càmpings. El panorama actual és ben diferent, tot i que el flux de turistes, principalment peninsulars, s'ha incrementat. L'Eduard Ferriol, que va ser president de la Federació, un dia deia que aquest any seria maig, en comptes de juliol, agost, setembre i octubre. No? Malauradament no ha sigut ni maig, juliol. Aquesta setmana s'ha notat per primera vegada que això era temporada alta. Llavors, és veritat que ja comences a trobar poc lloc per aparcar o que l'has de buscar més, que comença a haver alguna cua en algun establiment i que hi comença a haver alguna cua en algun carrer més cèntric. Del juny a la tercera setmana de l'agost, l'afluència de visitants és una escala que creix sense frens. Lamentablement, el coronavirus no va fer vacances i la crisi del Segrià, la posterior de l'Aragó i el País Basc, i la negativa política exterior de països com França i Gran Bretanya han jugat en contra. Les estades són menys llargues i les previsions a curt termini. I atenció, el client gasta menys, potser per la por al que pugui venir els mesos vinents. I no, la tardor turística tampoc remarà a favor de la Costa Daurada. L'empresari fa molt de temps que el 2020 l'han tatxat. Per nosaltres ha acabat. O sigui, per Setmana Santa vam fer la festa de Cap d'Any i ja estem pensant en l'any que ve. Nosaltres aquest any salvarem, cadascú salvarà el que pugui salvar i salvarà els mobles que pugui, però és cert que en aquest moment ja no estem pensant en res que pugui succeir. La diversificació de mercats durant l'estiu és inferior a partir de la tardor, quan l'edat del visitant també creix. L'única petita esperança, paradoxalment, seria un no previst endarreriment del curs escolar i que permetés l'entrada de clients familiars d'arreu de Catalunya i Espanya.
I una mesura relacionada amb el turisme i especialment amb la mobilitat al nucli que aplega més visitants durant l'estiu al territori és que el darrer tram del carrer Barcelona s'ha obert al trànsit. Així es posa punt final a la peatonalització instaurada el 9 de maig per garantir la distància de seguretat entre els vianants. Salou compta amb una ponència de mobilitat que és qui ha aixecat la prohibició de pas dels vehicles. Argumenten que no és necessari incrementar l'espai destinat per als usuaris a peu perquè ja no existeixen limitacions horàries de sortida al carrer. També influeix que al mes d'agost hi ha un important increment del trànsit rodat per aquesta zona del municipi. I una altra mesura, es prohibeix fumar al carrer arreu de l'estat espanyol si no es pot garantir una distància de 2 metres. Aquesta és la proposta que ha fet el Ministeri de Sanitat i que totes les comunitats autònomes han acceptat. Aquesta norma ja està en vigor a Galícia i a les Canàries. Catalunya estava estudiant aquesta acció, tal com va confirmar aquest dijous el secretari de Salut Pública, Josep Maria Argimon. Fumar és un hàbit que pot facilitar molt la transmissió del virus, segons els experts. I Creu Roja començarà aquest dissabte la campanya de sensibilització de joves davant la Covid-19 en l'entorn de l'oci nocturn. Es tracta d'un dispositiu que impulsa la Generalitat i que el territori es desplegarà amb una quarantena de persones que repartiran en 8 municipis de la demarcació. En poblacions com Tarragona, Salou o Terradembarra, aquests agents estaran a peu de carrer per sensibilitzar els joves del major risc de contagi que s'associa a l'oci nocturn. Tot just aquest divendres, Creu Roja ha format aquestes persones, a les quals també s'hi sumaran voluntaris de l'organització. Doncs l'equip d'informadors i informadores de la salut sortiran en horari nocturn a buscar aquelles persones que estiguin gaudint de la festa i s'acostaran per donar informació de la Covid d'una manera dinàmica, propera, d'igual a igual, i per passar una bona estona fent uns jocs diferents, però alhora sensibilitzant i prevenint sobre la problemàtica de la pandèmia actual. Decepció a la comunitat educativa amb el pla de retorn a les aules. No ha convençut ni el professorat ni els pares i mares. Els sindicats i les AMPES reaccionen així a la presentació d'ahir de les directives d'educació i lamenten que no s'abordi prou la prevenció dels contagis i que el departament no opti per la reducció del nombre d'alumnes a l'aula. El pla de tornada a l'escola i el protocol de seguiment dissenyat pel Departament d'Educació no convenç a la comunitat educativa. Pares i mares i professorat hi veuen mancances i falta de realisme. A través dels sindicats USTEC i FAPAC consideren que les línies marcades per la Generalitat no protegeixen la seguretat ni dels alumnes ni dels docents. Per exemple, lamenten que no s'hagi optat per reduir la ràtio d'alumnes o incorporar més espais. El que hem de fer és prevenir. Per prevenir demanem ràtios de 10, de 15 com a molt en primària i secundària. I això no s'està donant, cal una inversió i encara doncs, avui esperàvem una rectificació i en realitat aquesta rectificació no s'ha donat. Per educació, la clau radica en el blindatge dels grups de convivència, més que en la quantitat d'infants per aula. De fet, aquest grup serà el primer en confinar-se si es detecta un positiu. A partir d'aquí, la quarantena pot generalitzar-se. A partir de 2 casos positius de diferents grups i de diferents parts del centre, l'autoritat sanitària pot plantejar a l'autoritat educativa el tancament del centre, de tot el centre, durant 14 dies. Unes explicacions del conseller que han decebut a la Federació d'AMPES lamenten que no ha quedat clar com serà la situació dels alumnes que estiguin en quarantena. Quines mesures es prendrien per part del Departament d'Educació o d'altres departaments en cas de confinament d'aquest alumnat? Com es seguiria aquesta educació de forma telemàtica i quines mesures es posaran a l'abast de les famílies per poder garantir que aquestes famílies es puguin quedar amb els seus fills a casa? El sindicat majoritari d'ensenyament, a més, s'alerta que amb el virus circulant i de cara a probables rebrots, el PA incideix molt poc en la prevenció dels contagis. Per això ja pronostiquen que en qüestió de dies molts centres hauran de tancar amb l'aparició dels primers positius. L'Agrupació d'Empresaris de Tarragona ha enviat una carta oberta a tots els grups polítics de l'Ajuntament de Tarragona amb una sèrie de propostes per reactivar l'economia. Els empresaris critiquen el paper de l'equip de govern tarragoní. Demanen un nou pacte per ampliar el govern i alhora més diàleg amb el sector.
L'Agrupació d'Empresaris de Tarragona fa un crit d'atenció i socors a les administracions perquè es posin a treballar de manera consensuada per reactivar l'economia. Els empresaris han enviat 8 propostes en una carta a tots els grups polítics de l'Ajuntament de Tarragona. El sector diu que el consistori no està preparat per afrontar aquesta situació i demana grans pactes per ampliar l'actual govern municipal. No vull delimitar, escolti, que hi hagi un govern del PSC més Esquerra Republicana que donaria seguretat en aquesta ciutat pels pròxims 3 anys, però seria el més viable per la recuperació econòmica. Perquè entre dos partits no necessitarien tindre la discussió de 5 partits per arribar a prendre una determinació. És a dir, ara és molt difícil governar aquesta ciutat. Demanen de manera urgent la creació d'una taula estratègica on hi hagi representants polítics i dels diversos sectors de l'economia local. Diuen que a l'Ajuntament li falta diàleg per encarar la situació. En aquests moments, amb aquest Ajuntament li falta diàleg. El vam començar a fer amb reunions telemàtiques durant l'època de confinament. Aquestes reunions telemàtiques no han passat a reunions físiques, s'han quedat amb això i la bona voluntat inicial no va quedar amb més. Entre les altres propostes, l'Agrupació d'Empresaris demana desencallar la ciutat esportiva i apostar per aquest tipus de turisme com a possible motor econòmic emergent. A banda, la patronal també aposta per desencallar el projecte del tren tram o la Rambla del Litoral, que ha d'unir la ciutat des de la platja del Miracle a la de la Rabassada a través d'un gran passeig, tot plegat aprofitant noves inversions com poden ser els fons europeus post-Covid. Doncs un indicador de l'economia. La demanda de lloguer resisteix a la crisi econòmica derivada de la pandèmia i fins i tot experimenta un lleuger repunt en l'interès per canviar d'habitatge. Segons els agents de la propietat immobiliària, sorprenentment, el balanç després del confinament és positiu i en paral·lel els preus es mantenen estables. La crisi econòmica del 2008 va dinamitar el mercat immobiliari. Ara, de moment, la derivada de la pandèmia no ha aturat el sector i fins i tot manté una tendència positiva pel que fa al lloguer. La veritat és que sí que hem notat aquest repunt de gent que està buscant i tampoc sabem ben bé el per què. Però hi ha hagut nosaltres tenim feina, vull dir, hi ha moviment. L'altra cara de la moneda és el lloguer destinat al turisme. Estan passant verdaders problemes perquè hi havia moltes reserves i s'han anat anul·lant i bueno, ja estem acabant l'estiu i no hi ha hagut cap millora. I la tendència és que alguns apartaments turístics han fet el pas per ser lloguer d'habitatge habitual. Amb tot, els preus no han patit una gran fluctuació aquests darrers mesos, per bé que tendeixen lleugerament a l'alça. El valor mig per un lloguer a Tarragona ciutat se situa entorn als 550 euros i frustra la demanda per trobar lloguers econòmics al centre. Se segueix llogant més que no pas comprant. Però la venda tampoc està parada del tot. És una cosa curiosa que ens ha sorprès, perquè nosaltres esperàvem un peron bastant important després del confinament i en canvi no ha sigut així, sinó que semblava que la gent durant aquests 2 mesos i mig de confinament s'han estat aguantant, esperant i una vegada s'ha aixecat el confinament s'han volcat a buscar habitatge. Preocupa el futur, que genera molts dubtes, però també les ocupacions il·legals, que no semblen afluixar. Les lleis en aquest aspecte, en aquest moment, són unes lleis desastroses que no ajuden a la propietat, és més, ajuden els que ocupen aquests pisos. El dret de l'habitatge, evidentment, és un dret, però es tenen que buscar altres solucions. Les conseqüències d'aquesta nova crisi encara són un interrogant. Si perillen els llocs de treball o la precarietat va en augment, pot derivar a l'impagament de rendes. Una problemàtica temuda pel sector, però que de moment no ha estat important. El grup municipal d'Esquerra Republicana Salou critica que l'alcalde Pere Granados hagi demanat a la Generalitat que no autoritzi la manifestació independentista del 22 d'agost, apel·lant a la situació sanitària, com també sol·licita el grup de Ciutadans. Esquerra retreu que un alcalde d'un partit independentista vulgui impedir novament la concentració. Li recorden que és un dret democràtic i que s'adaptarà a les mesures de prevenció de la Covid-19. Ja que l'ús de la mascareta serà obligatori i deixarà enrere el format de passejada per ser una concentració estàtica. Per això, el grup de l'oposició lamenta que es faci servir l'excusa de la pandèmia per posar traves en aquesta protesta. 155. Unes declaracions antidemocràtiques que aprofiten una pandèmia mundial, que aprofiten gent malalta i posen al damunt de la taula morts i malalts per impedir que el sobiranisme i l'independentisme de Catalunya li digui amb aquesta monarquia bananera
que els nostres presos i preses continuen sense gaudir de la llibertat que mai els havien d'haver tret. I fem un parell de punts en successos abans de la pausa. Un veí de Tarragona de 33 anys ha mort aquesta matinada atropellat per una motocicleta a la T11, a Reus, en sentit Tarragona. La víctima mortal caminava per l'autovia al voltant de la 1 de la matinada quan es va produir aquest accident. El motorista, ferit menys greu, va ser traslladat a l'Hospital Sant Joan. Amb aquest atropellament s'eleven a 68 les persones mortes enguany en un accident de trànsit a Catalunya. Un home i una dona majors de 70 anys han aparegut morts al seu domicili de Salou. Els bombers han accedit per la finestra després que els veïns alertessin els Mossos que feia mesos que no sabien res d'ells. A dins l'habitatge han trobat els dos cossos momificats. Les primeres investigacions apunten que no existeixen signes de violència i que les dues víctimes podrien haver mort abans de l'inici del confinament. Ara tornem amb més informacions, entre elles les esportives. Parlarem amb el segon entrenador i preparador físic del Nàstic, satisfet pels primers dies d'entrenament de la plantilla. Considera el cos tècnic, a més, que començar les sessions de treball abans que molts dels rivals pot ser un factor providencial de cara al primer tram de la Lliga. Coneixerem també l'acció per recaptar fons per comprar aliments per a les persones més vulnerables. Un any més es celebra la Sindriada al Mercat Central i de Torreforta, una acció programada dins les festes de Sant Magí. Serà després d'aquesta pausa. Fins ara. L'inici matiner de la pretemporada del Nàstic serà un avantatge respecte als equips que no han pogut començar a treballar encara. El cos tècnic fa un balanç positiu d'una primera setmana i mitja de treball en què prima la readaptació del futbolista a l'entorn per damunt de qualsevol aspecte tècnic. Dir que entrenar a l'agost és un luxe seria absurd qualsevol altre any menys l'actual. Que el Nàstic afronti la prèvia de la campanya des d'inicis d'aquest mes pot ser un factor diferencial respecte a molts rivals que per manca d'infraestructures no ho han pogut fer encara. Els 15 dies de sessió extra abans de l'inici oficial de la pretemporada pot ser una mena de fitxatge respecte a part d'una lliga de fases i que resoldrà la primera si no hi ha nous canvis en tan sols 18 jornades. Jo estic segur que sí. Jo som molts mesos parats que... Mai, jo crec que cap esportista de cap modalitat mai s'ha trobat amb, si no és una lesió, d'estar 4 o 5 mesos parats. Ja veu com torna la gent de les lesions. Moltes vegades quan estàs més de 3 mesos parats tornes a recaure, no de la mateixa lesió, però tornes a caure per un isquio, una ruptura muscular d'adductor, el que sigui. I jo crec que es notarà. I per això et dic que nosaltres estem, vamos, super... Jo, des de la meva parcel·la, que el club, des de l'1 d'agost, em deixi començar a treballar, preparar els jugadors amb aquest estat progressiu, això és un... Me considero un privilegiat de la segona vea. La salut física del grup és més que acceptable, tot i el greu confinament de mesos enrere. Hi ha jugadors que van passar l'estat d'alarma en un pis sense espai ni material per exercitar-se. Generalment, les mancances principals són de potència aeròbica. Cal reforçar la resistència perquè el treball de força ja hi és. Que la plantilla sigui, de moment, idèntica a la de l'any anterior, amb l'única cara nova de Gonzi, també permet que tot sigui més fàcil. A nivell físic, se diu moltes vegades que quan hi ha un canvi d'entrenador durant l'any pot haver més lesions, perquè ja t'he dit, canvia tot el model, canvia tota la preparació, la planificació, i per mi és un avantatge tindre, primer ja amb el tema físic, tindre tot l'equip, més o menys el 70% de l'equip que estàvem l'any passat, i després a nivell de grup, perquè a pretemporada també és molt important tot el tema de cohesió de grup, de conèixer integració als nous companys, conèixer amb els companys, partim ja de, no partim de zero, ja partim de la meitat de la feina feta. Dimecres vinent es compliran les dues primeres setmanes de l'estiu del Nàstic, marcat com no pot ser d'una altra manera per la incertesa competitiva de la pandèmia. La Lliga podria començar l'últim cap de setmana de setembre.
En hoquei patins, el de Valls, Gepiselva jugarà al Lleida Llista Blava durant dues temporades, un club on ja va competir anteriorment. Als seus 34 anys, Gepiselva torna així a l'hoquei Lliga després de completar tres campanyes al Viareggio d'Itàlia. Un Gepi satisfet per tornar a Catalunya i que s'ha presentat avui mateix oficialment com a integrant dels de la Terra Ferma. Hola, bon dia, gràcies per vindre. Abans que tot, voldria... Amb la mateixa il·lusió de quan tenia 17 anys, amb la mateixa il·lusió que vaig vindre aquí quan era un jovenet i sobretot amb molta, molta, molta ambició per fer coses xules, per fer coses divertides, per fer divertir a la gent si és que poden venir al pavelló. La cindriada més solidària ha arrencat aquest matí al Mercat Central de Tarragona i Torreforta. Es tracta d'una acció dins la campanya d'aliments amb cor de Creu Roja per ajudar les famílies més vulnerables. En aquest cas, compren un tall de cindri amb un preu simbòlic de 50 cèntims. Tots els diners recaptats es destinaran a comprar aliments al mercat per les famílies que ho necessitin. Una iniciativa que s'emmarca dins de la festa de Sant Magí. Aquest projecte és Aliments amb Cor, es tracta d'ajudar les famílies vulnerables de Tarragona i fem una doble ajuda. Ajudem a les famílies amb tot el que es destina, a tot el que es recolleixi amb la cindriada i a part estem ajudant també els comerços d'aquí del Mercat de Tarragona i comprem tots els aliments frescos aquí al mercat. El món del circ va ser protagonista ahir a la Imaginada. El projecte va obrir les portes amb un espectacle de cabaret i fins diumenge s'hi han programat diferents activitats per tots els públics al Teatre Auditori del Camp de Mar. Amb aquest festival s'ha donat el tret de sortida a la Festa Major de Sant Magí. Aquests pallassos donaven la benvinguda als primers espectadors mentre feien cua per entrar al Teatre Auditori del Camp de Mar. Aquest any la Imaginada s'ha hagut de readaptar a conseqüència de la pandèmia i enguany totes les activitats es realitzen en aquest espai. Les mesures de seguretat i higiene són ja les habituals. Ús de la mascareta obligatòria, prendre's la temperatura, rentar-se les mans amb gel hidroalcohòlic o seure amb distància de seguretat entre uns i altres. Entre el públic, alguns ja assidus al projecte i d'altres hi assistien per primera vegada. Crec que és un tema una miqueta complicadet aquest això del Covid, però bueno, jo crec que amb les mesures que hem pres aquí, amb les distàncies i tot, jo crec que és una cosa bastant, diguem-ne, maca. Si és la primera vegada que vinc aquí, vinc amb la meva filla, la Bruna. Sempre he vingut a la Imaginada, doncs aquest any també. Trobo que doncs, ja que ho fan i que s'han esforçat a fer tot això, doncs... apoyem la cultura, no? L'espectacle inaugural va comptar amb diferents disciplines artístiques, com corda llisa, corda balancejada, malabars o roda aèria. En aquest cas, cinc artistes del territori presentaven aquest espectacle de cabaret. Acostumats a interactuar amb el públic, l'actuació també es va haver de reformular. Estem molt lluny de la gent, no hi ha contacte. No, canviem una miqueta el que és l'espectacle perquè no hi ha participació del públic. Bueno, amb els pallassos nosaltres ens alimentem una miqueta de la gent, no? I estem una miqueta doncs, això, amb peus de plom de fer les coses bé. Els pallassos que sí que estem en contacte costa molt no veure el somriure, no veure si t'estàs rient del que estic fent. Els ulls sí que diuen coses, però no totes. La Imaginada, que enguany celebra la 12a edició, s'allargarà fins diumenge amb una programació farcida de concerts, espectacles, xerrades i fins i tot sopars de diferents països. I aprofitem que és divendres per fer una ullada a les estrenes del cinema d'aquest cap de setmana. Mi teniente, ¿qué hacemos aquí? Zombies, otra vez. Des dels anys 80, la comèdia zombi és un subgènere molt viu. Ho demostra en propostes com Little Monsters, de l'australià Abe Forsyth. Lupita Nyong'o és una mestra d'escola que ha de protegir els seus alumnes i fer veure que els atacs d'una multitud de morts vivents formen part d'un joc delirant. He luchado en una guerra de mermelada. Antiherois inesperats i dimonis amb l'aparença de Mònica Bellucci que es dediquen a robar les ànimes amb una aplicació de mòbil. Amb Necrotronic, l'australià Reus Turner fa una altra volta de rosca l'etern combat entre el bé i el mal, versió 2.0. Mola.
I acabem el repàs a les estrenes amb dues adaptacions literàries. Arnau Villar porta a la gran pantalla l'obra més famosa d'Anna Gafaldà, Quisiera que alguien me esperara en algún lugar, retrat d'una família de classe mitjana alta francesa, aparentment perfecta. En este jardín ocurren cosas extraordinarias. I per als més menuts, o senzillament per als amants de les novel·les infantils, arriba a la gran pantalla una nova adaptació del Jardí Secret, una nena orfa, una mansió del Yorkshire, una majordoma rígida i la màgia d'un jardí per evadir-se de la realitat. Amb el repàs de la cartellera cinematogràfica arribem al final de Notícies 12. Moment de tancar com hem començat amb els principals titulars d'aquest divendres. Que hem començat explicant-los que l'ocupació hotelera situa el 50% dels allotjaments oberts a Salou en la setmana que tradicionalment és la més forta de l'estiu. L'activitat aquest 2020 és ben diferent, lluny dels valors d'una temporada alta qualsevol. A més, les estades són menys llargues i el client gasta menys. El Ministeri de Sanitat prohibeix fumar al carrer amb l'objectiu de frenar els brots de coronavirus. La decisió de Madrid a rebutjar el vistiplau del Consell Interterritorial i gairebé limitarà l'ús del tabac a la llar. El pla de retorn a les aules no agrada ni al professorat ni als pares i mares. Els sindicats i AMPES el titllen de poc realista i lamenten que no s'aposti per la reducció de la ràtio d'alumnes a l'aula. A més, creuen que incideix poc en la prevenció dels contagis i que això ben aviat obligarà a tancar els centres escolars amb els primers brots. Titulars d'una actualitat que poden trobar també al portal web tac12.tv. Nosaltres tanquem aquí el Notícies 12, l'actualitat però segueix en digital. I tornem dilluns. Una vegada més, gràcies per la seva confiança. Adéu-siau.